Què és l'aula d'acollida? L'aula d'acollida és un recurs que tenen els alumnes nouvinguts, sobretot els alumnes que no coneixen ni parlen la llengua catalana, és a dir, alumnes que venen sobretot de fora de Catalunya, de fora de l'estat espanyol. I què s'hi fa? Doncs el que fem és intentar ajudar-los perquè aprenguin un mínim de català, a nivell A1 sobretot, perquè puguin desenvolupar-se amb la resta dels companys, la vida de l'institut, i que puguin entendre de mica en mica el català, i això obliga a fer-los una mena d'adaptació. Tenim a hores d'ara uns 27 alumnes procedents d'arreu del món, sobretot d'Amèrica Llatina, de Veneçuela, de Colòmbia, de Honduras també, de Nicaragua. I aquesta és la nostra aula d'acollida del Món Perdut.